El secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, ha comparegut aquest dimarts per analitzar la situació epidemiològica de Catalunya i també per donar a conèixer algunes dades sobre el cribatge massiu que s'ha realitzat a Terrassa aquest cap de setmana. Durant els dos primers dies de proves PCR, és a dir, entre divendres i dissabte, a Terrassa s'hi van realitzar un total de 1.173 testos, els quals van servir per detectar 11 casos positius, una xifra que suposa una taxa de positivitat del 0,93%. El nostre objectiu en les properes setmanes és aconseguir reduir aquestes taxes d'infecció, que la corba baixi, i per això és absolutament necessari l'esforç de tothom. I és rellevant perquè no només això està contagiant, sinó que també a vegades aquests casos asimptomàtics, després de fer l'estudi de contactes, ens indiquen un altre lloc on s'han pogut produir l'origen dels brots. En el cas de Terrassa, però, les dades són incompletes i és que el recompte del departament no inclou encara les proves realitzades durant dilluns. Així, els resultats totals dels testos PCR efectuats a les places de la Immaculada i de la Cultura se sabran aquest dijous a la tarda en una nova compareixença del secretari de Salut Pública. Cal recordar que la finalitat d'aquesta mesura era detectar el màxim de casos asimptomàtics entre la població més jove i en les àrees geogràfiques més afectades per tal de poder frenar les cadenes de transmissió.